el fet d'haver patit abusos, els abusos no se t'obliden. No. Qui t'ha assetjat, aquest assetjament no se t'oblida. Et canvia la personalitat, et canvia la manera de sentir, la manera de comportar-te. Sempre seràs víctima, clar, sí. Però una cosa és ser víctima i l'altra és sentir-se víctima constantment, no? Que et fa mantenir aquesta relació de poder, de submissió. Si ets víctima sempre estàs per sota, sempre tens por. Si comences a ser supervivent, es com que et treus una mica al cap i dius, ei, ni tan mal, ¿no? Vinga, va, segueixo. Yo ahora pensaba también en un par de mujeres que comenzaron a trabajar y siguen trabajando, que creo que para ellas quizá el anclaje más fuerte ha sido el hacer un clic de decir, es que quiero recuperar mi autonomía, es que quiero mi independencia económica, quiero dejar de tener que estar justificando constantemente cuando entro, cuando salgo, poder hacer un paso adelante. No saps si realment ho podràs sostenir fins que no estàs a la pròpia feina. Clar, vull dir, et veus en el teu dia a dia, et veus bé, et veus recuperada, et veus que portes les regnes de la teva vida i de cop i volta comences a treballar i se't desperten les pors, se't desperten les angoixes, se't desperten les malalties físiques. Exacte. Sembla que si, per exemple, ja tens una sentència i ja estàs a una vivenda, a un habitatge segur, protegit, sembla que ja tinguis totes les eines per, vinga, ara a treballar. No? I moltes vegades no, és que les violències deixen unes seqüeles i una impremta que és molt profunda. La inserció és complicada des d'aquest aspecte, des de reconèixer que és realment el que et pot passar quan després de, suposadament, haver fet un procés de recuperació, doncs decideixes reprendre de nou el teu camí cap a la inserció laboral. Vull dir, potser hi ha dones que no estaran mai preparades per treballar. Un moment, la feina potser tampoc està preparada per rebre aquest tipus de persones que han viscut una sèrie de situacions que a la feina, primer que la violència no la pots normalitzar, això d'entrada, però llavors tampoc pots normalitzar la feina. Has de tenir en compte certes cosas y certos aspectos para poderlas trabajar de una otra manera. ¿No? Y desde el lado de la empresa poder entender un poco más esos procesos de recuperación y de sanación. Totalment. I per això és tan important la formació, per això és tan important entendre els conceptes i no prejutjar res. No pots dir, això a mi no em toca, jo d'això no vull parlar. No. Si vius aquí, et toca. Si ets un ser humà, et toca aquest tema. Per tant, el 25N és simplement per dir, vinga, va, fem una mica de consciència tots plegats i recordem, això no vol dir que l'endemà no hagis de continuar amb aquesta consciència i aquest treball. Això és el 25N.